Sí. Bon dia, companys. Bueno, estem aquí en un prat agafant quatre carreretes. Aviam, la prova del tronc, perquè sigui una carrereta, com és aquesta, per mirar com es fa, s'agafa així i es gira el tronc tota una volta i, com veieu, no es trenca, sinó que torna a lloc. Està molt xopa i treu hasta aigua. Aquesta seria la prova per mirar que això és una carrereta. Vale? Les llàmines així blanquinoses, un color crema. I el barret depèn de la humitat. Ara està molt humit i és fosc, a vegades és més clar, però sempre té aquest mameluc al mig. Vinga, fins una altra.